Millones d'estrelles a favor de la lluita contra el càncer infantil. Així és el nom del projecte que conjuntament han presentat avui l'Associació Espanyola contra el Càncer i Banco Santander. Es tracta d'un disc solidari en el qual canten en directe cantautors destacats com Rafa Sánchez, de La Unión, o Esther Casanova. Podemos estar muy, muy, muy agradecidos, y no a la asociación, sino a esos enfermos y sus familias que pueden, pues, con este disco solidario de estos artistas, de estos productores, del propio banco, de su personal, de los que los van a distribuir, de forma que podamos apoyar nuevos proyectos de investigación contra el cáncer infantil y seguir avanzando en la lucha contra esta enfermedad. A la presentació s'han unit esportistes de la talla de Miguel Indurain, Martín Fis i Abel Antón, qui recolzen el projecte. I és que parlem d'una iniciativa, la venda de la qual es destinarà íntegrament a una beca d'investigació de l'associació i que es durà a terme en les instal·lacions de l'Hospital La Fe de València. És un projecte fantàstic, donde vamos a sacar un disco, ya lo tenemos ya realizado, con el apoyo de 100 personas, más de 100 personas de aquí del banco, y que de alguna manera, pues bueno, vamos a apoyar lo que es la investigación del cáncer infantil, pues una beca para La Fe. Banco Santander té un fort compromís amb les comunitats en les quals opera. Solament en 2015 va dedicar 207 milions d'euros en projectes solidaris.